El dia del llibre ha continuat avui a la baixa i ho ha fet amb moltíssima gent al carrer. El fet que hagi caigut en dissabte ha facilitat que moltes famílies hagin sortit a passejar i per això els llibres infantils han estat dels més venuts aquest dia de Sant Jordi. Les predates de llibres, una cinquantena, que avui han ocupat els carrers del centre de Palma, feien comptes tancar cap a les 8 del capvespre i obtenir també uns bons resultats pel que fa a vendes. Anant cap al centre de Palma, Bernat Company, encara hi ha ambient, encara hi ha qualque comprador. Doncs sí, encara queda gent aquí comprant llibres. Han de dir també que aquí a la Plaça Major els llibreters ja pleguen. Fins les 8, Palma ha celebrat el seu Sant Jordi, el dia acompanyat, i turistes i residents han pogut comprar llibres i roses. Els llibreters s'han mostrat, com has dit, contents. S'ha venut bastant en aquesta jornada de Sant Jordi. Enguany han estat 52 les paradetes, 30 de les quals han estat llibreries i la resta paradetes d'entitats socials i institucions. Han de dir també que enguany el protagonista ha estat Ramon Llull, però també han trobat autors, escriptors que han pogut signar les seves darreres publicacions. És el cas, per exemple, de Miquel Àngel Vidal, el darrer Premi Ciutat de Palma, amb la seva novel·la La ciutat de les ànimes. Avui és un dia que ha estat de goig, perquè dissabte, en sol, realment un dia molt maco, i sigui on sigui, la paradeta a Palma és tan preciosa i té tant de llocs hermosos que a qualsevol lloc hi podem posar una paradeta de llibres. Moltes famílies, és de matins, hora baixa més, bueno, han seguit amb la gent, no hem aturat en tot el dia, i estem molt contentes. Un dia molt guapo, hi ha moltíssima gent, dubtàvem si en dissabte la gent no es prendria, però hem de dir que sí. Sí, s'ha notat i millor del que m'esperava, perquè no m'esperava i hi és tant de moviment. Llibres infantils, novel·la, assajos, còmics. Els llibres han pres avui els carrers del centre de Palma i per això més d'una cinquantena de llibreries i entitats han tret al carrer part del seu estoc i també algunes novedats literàries. La gente nos está preguntando un poco pues, por el último de José Carlos Llop, el último de Eduardo Mendoza, los premios de Ciutat de Palma. Mos ha alegrat molt d'haver pogut reeditar les rondalles precisament ara per Sant Jordi. Les rondalles no passen mai. Que tal dia com avui sempre en compra un cop. Avui se surt a mi, primer de tot l'ambient, i segon, pues algo especial, algo que digui, ara m'ha cridat l'atenció aquell dia, aquesta edició petita on havia contat en Ramon Llull, perquè s'ha d'odiar i algo s'ha de comprar i segurament me compraré algo d'en Ramon Llull. Tot lo veig ple de dolors i de grans angoixes. I precisament amb motiu de l'any lulià, l'Ajuntament de Palma ha organitzat l'activitat 7 hores amb Ramon Llull, una lectura de textos del filòsof que han encetat la presidenta del govern, Francina Armengol, i el batlle de Palma, José Ila, i que s'ha perllongat fins a les 6 de l'hora baixa. Inca ha celebrat també aquest dia del llibre. 9 paradetes s'han instal·lat a la plaça d'Espanya per oferir les darreres novetats literàries. Els més venuts avui han estat els contes infantils, però els lectors més consolidats apostaven pel Premi Sant Jordi 2015 La vida sense Sara Amat, de Pep Puig, i el darrer premi Ramon Llull, La filla del capità Groc, de Víctor Lamela. Cantàvem algun conte per nin i un altre per jo perquè som mestre, i aprofitàvem per fer una volteta per aquí i bueno, cercar coses guapes. Entre ell i avui s'han organitzat a Inca més de 40 activitats que han culminat avui hora baixa amb una lectura poètica a la fàbrica Ramis. Les novel·les de Julià Navarro, Ampar Moliner i Matilde Asensi són les que més s'estan venent a Ciutadella. Els llibreters destaquen també el darrer llibre del periodista Víctor Lamela, La filla del capità Groc, guanyadora a més del Premi Ramon Llull. Pel que fa als llibres editats a Menorca, destaquen un d'aus, un altre de plantes i, com no, la guia de la Menorca talaiòtica. Al llarg de tot el dia, aquesta plaça de la catedral ha estat un goteig continu de gent. Alguns sabien ja quin títol cercar, d'altres han hagut de fullejar abans de comprar qualque llibre. La gent ve, remena una mica el que tenim per aquí a la botiga i s'emporta el que li sembla que pot agradar més. Aniré fullejant i sobretot pasfiat. De la Patrulla Canina. 8 llibreters i 9 entitats s'han instal·lat a la plaça de la Catedral, un espai que s'ha tornat a recuperar després d'anys celebrant el Dia del Llibre a la plaça d'Esbord. I com que les lletres són avui les protagonistes, el públic també hi ha tingut el seu paper.
En grans panells han escrit un conte que s'ha anat il·lustrant amb imatges. Ens ha sorprès perquè fiaven només fiats i els adults s'han engrescat. I jo, així com ells escriuen una història, la vaig il·lustrant. I surt el que surt, i ja veurem. Tindrem un conte molt gros, la Ciutadella. També fa ganes de participar d'aquesta manera. Te fa imaginar, molta imaginació, dibuixos... Menorca és fidel a les tradicions i avui la majoria ha tornat a casa amb un llibre i també una rosa. L'associació de floristes destaca que Menorca és l'illa on més roses es venen per Sant Jordi. Qualque rosa, suposo que també farem arribar a sa mare. Les paradetes de Ciutadella romandran obertes fins a les 10:30 de la nit. Ja he vist els llibreters asseguren que avui ha estat un dia d'èxit de vendes. De fet, asseguren que han venut de vers un 80% més de llibres que un dia normal. Aquest ha estat un dels llibres més venuts, Història d'un canalla, de Julio Navarro. Un dia en el que també s'ha notat més presència de llibres en català i d'autors locals. Els lectors s'han cercat avui sobretot la novel·la històrica, l'eròtica i els llibres infantils, però no són els únics. Molta cuina saludable, molta autoajuda, Elsa Ponset, Pablo Coelho... També s'han venut moltes obres d'autors de l'illa, com Ben Clark o Joan Lluís Ferrer, però hi ha una que ha destacat sobre la resta. El que més èxit està tenint de lo que hem tret enguany és aquest de viatges a Eivissa, de fotografies d'en Pere Català i Roca. Entre els compradors hi havia fidels al llibre tradicional, però molts reconeixien preferir el format digital. De fet, el nombre d'aquests lectors s'ha triplicat a Espanya en els darrers 4 anys. No tengo tiempo a lo mejor de estar pegada al libro y sin embargo si el móvil siempre va contigo o el ordenador, lo descargo. Hasta para leer periódico, cualquier revista la leo desde el móvil. La jornada ha finalitzat amb música i un espectacle d'esperitrons i capgrossos de l'associació 8 d'agost.